Hola, avui estem a Port de la Selva, municipi que pertany a la comarca de l'Alt Empordà, a la costa nord de Cap de Creus. El poble, que s'encara a la badia, té un important port que fa honor a la seva tradició pesquera i dins d'aquest entorn es troba una gran riquesa paisatgística on es combina el blau de la mar Mediterrània, la verdor de les vinyes i, aixecant-se a nivell de mar, muntanyes esculpides pel pas del temps. Poder disposar d'un habitatge amb aquesta panoràmica per als vostres ara és possible. Tenim una vivenda tipus dúplex amb tots els detalls pensats i materials nobles per satisfer el mercat més exigent. Es distribueix en rebedor, cuina americana, saló menjador orientat a una àmplia terrassa amb terra de teca i marquesina, 3 habitacions, 2 banys, una altra terrassa i pàrquing. Un lloc idíl·lic on poder destinar el vostre racó vacacional i de relax amb unes vistes immillorables. Fer realitat el teu somni.